L'aprovació de les modificacions de representants municipals en els ens participats i comissions informatives ha generat un encès debat per part dels grups de l'oposició sobre els darrers canvis introduïts per l'alcalde en el cartipàs municipal. El punt havia de ser un pur tràmit i s'ha convertit en una dura crítica a les modificacions introduïdes per Jordi Ballart en les responsabilitats polítiques de determinats regidors del govern. L'oposició d'Esquerres és la que ha estat més contundent en les seves afirmacions. Han mostrat la seva disconformitat i li han demanat què hi ha al darrere d'aquests moviments perquè asseguren que en cap moment han rebut una explicació. Nosaltres podem entendre que, que aquests canvis responguin més a un descontent respecte a la direcció política d'algunes àrees i regidories que no pas a una potenciació de l'acció de govern en certs àmbits estratègics. Aquests quatre anys amb la història de dir que som nous en política, doncs els estem perdent, però la ciutadania el que espera és que els nostres representants siguin capaços de trobar solucions als problemes que tenen. Tenen tots els regidors i hem de fer moltes coses en aquests dos anys, o algunes. I les hem de fer eh, els 27 que estem aquí, si més no 14. Llavors, escolti, una mica d'humilitat, aguantar una mica les crítiques perquè els hi pertoca. El que passa que al darrere hi ha un problema greu. Vostè va fer una llista amb clau electoral i no amb clau de govern. I això és una greu responsabilitat. I hem perdut dos anys. I hem perdut dos anys. I aquí algú més ho ha dit. Hem perdut dos anys. I això no ens ho podem permetre amb la ciutat tal com està. D'aquí que provoquéssim o que ho convidéssim a fer un, un debat en un ple extraordinari per debatre precisament en quina situació estem. En el cas de Ciutadans, tot i que ha reconegut que s'ha inflat el debat innecessàriament, han lamentat una manca de projecte i han reclamat més fiscalització de l'acció de govern i de la seva repercussió en la ciutadania. El projecte no lo vemos por ningún sitio. Han pasado ya dos años y realmente ese proyecto que nosotros dudábamos de que pudiera ponerse encima de la mesa para poder trabajar no existe. No existe en diversos ámbitos porque el equipo de gobierno ha manifestado en diversas ha tenido la oportunidad de manifestar a lo largo de todos los plenos que hemos, que hemos vivido y que hemos protagonizado pues que funciona pues en función del juego de mayorías que hay en el pleno del ayuntamiento. Davant d'aquestes crítiques, Jordi Ballart ha reconegut errors, però ha defensat que els canvis responen únicament a una voluntat de millora per avançar la gestió i reequilibrar el pes de les àrees. L'alcalde subratlla que el més important són les prioritats, el projecte i el pressupost, i que això no ha canviat. Jo els demanaria també que deixin de parlar de càstigs, que deixin de parlar, com van fer en algun mitjà de comunicació, de degradacions, que s'hi havia dedicat a degradar persones, i deixin també de parlar, per favor, de la Vila Guàrdia. Estem parlant, i ho han dit també vostès en un moment, estem parlant de persones. I les persones, doncs algunes tenen més experiència política, altres tenen menys experiència política, però jo crec que totes les persones que formen part del govern tenen les capacitats per, per poder exercir les, les seves responsabilitats. Estem pràcticament a meitat de mandat i què hem de manar a la ciutat? Hem de governar la ciutat i que, per tant, si es detecten aquests errors, òbviament s'han de prendre les decisions per, insisteixo, tirar endavant els projectes que tenim i que, evidentment, s'estan treballant dia a dia des de l'equip de govern. La intensitat i l'abast del debat viscut aquest dijous ja s'apuntava fa dies a les xarxes socials i aviat es traslladarà a un ple extraordinari a proposta de Terrassa en Comú que s'ha de centrar en l'estratègia de ciutat i en el lideratge que ha d'exercir l'alcalde. Acorda tots els grups per millorar la transparència sobre la compatibilitat dels regidors del govern amb dedicació exclusiva amb l'exercici ocasional de la seva activitat privada. A proposta de ciutadans, a partir d'ara aquestes persones hauran de justificar anualment l'ús i la remuneració de les hores autoritzades. La informació es publicarà al portal de transparència. A més, la concreció d'aquesta mesura s'incorporarà als treballs de redacció del nou codi de conducta dels càrrecs electes i als càrrecs de l'ajuntament i el seu sector públic, en el marc de la Comissió de Transparència. És evident que no hi ha cap mesura de control que pugui evitar que si algú no ve no vol fer les coses pel dret doncs, les facis, les fases d'una altra manera. Però sí que és evident doncs, que mesures que vagin en la línia de millorar la transparència i el control doncs milloraran l'acció municipal, l'acció de govern i en concret doncs el marc en el que se desenvolupen aquestes compatibilitats. Tots els representants polítics han coincidit a destacar la idoneïtat de la mesura. Segons els portaveus, beneficia els regidors perquè poden demostrar la seva activitats, reten comptes i beneficia la ciutadania que pot exercir control. Per al·lusions directes, el tinent d'alcalde Miquel Samper ha intervingut per defensar que els principals beneficiats són els tres regidors afectats perquè podran explicar-se, però també ha reclamat que es cregui a la seva paraula. És evident que jo ja he llepat, permeti-me que ho digui així, i que he llepat de totes, totes, sense tenir cap motiu per fer-ho, perquè ni 30, ni 25, ni 20 hores vaig executar el primer any, el segon ni 4 ni 5. Per això jo els hi demano, sisplau, tirem lo endavant, però tinguem també un esperit de credibilitat, perquè si no això no va i tirar endavant. Sempre hi haurà la desconfiança, que l'únic que fa és mal a les persones. Per cert que Sant Pere ha aprofitat el ple per renunciar a la seva compatibilitat perquè assegura que ja no la necessita. El ple de març ha aprovat una nova pròrroga de sis mesos a Mina per assegurar la continuïtat del servei d'abastament d'aigua fins al mes de desembre. L'equip de govern ha aconseguit el vot favorable de Terrassa en Comú, Esquerra Més i l'abstenció de la CUP, Ciutadans i el PP. El govern al·lega que s'han vist forçats a prendre aquesta decisió perquè, tot i que s'ha avançat en els tràmits per tancar la concessió, encara falta completar els estudis necessaris per la manca de col·laboració de l'empresa. Diuen que ha impedit l'accés a les instal·lacions i ha negat la informació requerida. La majoria de grups han coincidit en exigir al govern el compromís que aquesta sigui la darrera pròrroga i han lamentat les repercussions que pot acabar tenint per la ciutadania. Des del PP acusen el govern de no assumir cap mena de responsabilitat en aquest assumpte i consideren que es tracta d'un nou fracàs del govern. Des de la CUP hi veuen una mala gestió en el passat i ara reclamen més fermesa davant l'empresa concessionària per accelerar al màxim el canvi en la gestió de l'aigua. Pel que fa a Ciutadans, asseguren que hi ha hagut temps suficient per resoldre aquest assumpte i que hi ha temes més importants a tenir en compte, com la generació d'ocupació. En canvi, Esquerra Més dona suport al govern en els tràmits que siguin necessaris i davant del que considera un abús de l'empresa. Terrassa en comú, en la mateixa línia, i insisteix que cal fer tot el possible per aprovar aviat el nou model de gestió de l'aigua i aturar els factors externs que puguin impedir-ho. precisament perquè el ple ha aprovat una pròrroga forçosa del servei de l'aigua, el grup municipal de Ciutadans ha decidit portar en aquesta sessió la seva proposta que té a veure amb el mateix tema, analitzar si l'aigua de la xarxa de distribució té partícules d'amiant en suspensió provenents de les canonades de fibrociment. La formació ha modificat els acords del text ampliant d'un a tres mesos el termini per determinar la millor metodologia, el millor procediment per fer-ho, però ha aconseguit que la moció prosperés. Tots els grups municipals han votat a favor d'un control adicional de l'aigua, però han expressat algunes discrepàncies amb el redactat de la proposta. No consideren que hi hagi perill per a la salut de la població i, per tant, no veuen alarma ni amenaça. Com és possible que estem aquí amb un debat per analitzar, si analitzem o no analitzem, l'aigua de Terrassa i si conté o no conté amianto, asbesto, o qualsevol altra substància que sigui perjudicial per la salut de, de la ciutadania de, de Terrassa. És, és sorprenent, és de lògica, per tant entenem i esperem que s'aprovi per unanimitat. Des de la CUP defensem, evidentment, que en el pla de manteniment i inversions que quedarà reflectit a l'expedient de canvi de gestió, que actualment està en construcció, s'haurà de reflectir la substitució sistemàtica i progressiva de la xarxa de fibrociment, igual que s'està fent actualment, i per això les dades que se n'extreguin d'aquesta analítica seran molt, molt, útils, molt útils per planificar a futur aquestes inversions de forma progressiva. I, i perdoni'm la ironia, que no crec eh, que el responsable de descobrir si l'amiant és un problema eh, ingerit sigui a eh, l'Ajuntament de Terrassa, donat que la xarxa de fibrociment d'abastament d'aigua eh, és la xarxa imparant a tota l'Europa occidental. I per tant, em semblava que eh, era com a poc Eh, molt ambiciós per a aquest Ajuntament eh, abordar aquesta problemàtica. Que no està demostrat i que no hi ha cap valor de referència de que l'Amiant a través de la seva ingestió provoqui problemes greus de salut. Nosaltres votarem a favor, creiem que la proposta doncs, aportarà més informació, que pot, ser, que, pot ser, que pot ser valuosa, però que en cap cas ha de portar una qüestió, una situació d'urgència o d'emergència. Jo li puc dir que jo he consultat a la gent de Medi Ambient, que són els que saben, i bueno, és que no sabent el procediment. Segurament haurem d'anar a algun expert que ens digui com se fa això perquè no tenim elements. Des de Ciutadans s'assegura que als Estats Units sí que s'ha començat a treballar aquest tema i han desenvolupat una metodologia per fer aquestes analítiques. En Estats Units sí s'està se regulant, en Estats Units sí que hi ha un mètode Eh, por la agencia federal de, de salud pública, por el cual es una metodología para el análisis y sí que se establecen umbrales, porque aunque no hay eh, no se ha podido replicar científicamente los efectos que ya han sido detectados de pólipos y ciertas disfunciones gastrointestinales en relación con el amianto. Sí que es cierto que no hay pruebas concluyentes a día de hoy al efecto, pero sí hay indicios suficientes como para la Agencia Federal Norteamericana haya tomado cartas en el asunto. Amb el de equip de, de la feina dins del nou termini de temps, la unanimitat. El procés d'elecció d'un nou síndic o síndica municipal de Greuges ha tornat a protagonitzar un intens debat al ple. L'oposició ha preguntat per activa i per passiva el posicionament de l'equip de govern, més concretament del PSC i del propi alcalde, en aquesta qüestió encallada des de fa mesos. I cal prendre ja un posicionament polític. Creiem que és gravíssim que, que l'equip de govern no hagi pres un posicionament polític respecte a aquesta decisió. Jo voldria saber si l'alcalde té intenció de repetir el procés o creu, com creia el primer tinent d'alcalde, que el procés eh, no havia tingut problemes suficients com per repetir-se. Ens sobta molt que des de l'equip de govern, i en aquest cas jo crec que especificar, des del grup del PSC, que és que segurament ha exercit la màxima responsabilitat política en aquest procés, en aquests moments no hi hagi opinió o criteri en com s'ha de fer i elevem com una patada, una patata, al síndic de greus de Catalunya perquè vingui i ens hagi de dir, efectivament, és valuosa la seva opinió, molt valuosa, però creiem que l'alcalde, evidentment, alguna opinió hauria de manifestar en aquest sentit, ens agradaria conèixer-la. L'alcalde ha explicat que el síndic de Greuges de Catalunya, Rafel Ribó, el va advertir abans de començar el procés que la consulta ciutadana donaria problemes. I em sorprèn molt l'informe del síndic, la veritat. Em sorprèn perquè vaig fer una reunió amb el síndic i el síndic em va repetir una vegada més com ja va fer en el principi del procés, quan estàvem discutint quina era la fórmula, que ens equivocàvem. Que no havíem d'haver fet mai un procés de votació ciutadana, mai, perquè això implicava que es partiditzés el procés. Paraules textuals del síndic. El Partit Popular i Ciutadans han explicat llavors que el sistema per escollir aquesta figura hauria de ser per consens polític, com es feia abans. Per tant, entenem que el síndic de Catalunya era partidari, igual que el Partit Popular de Terrassa, de continuar escollint la figura del síndic de la nostra ciutat de manera consensuada per totes les formacions. ¿Hay carencias en el proceso participativo? Sí, y claro, ya lo sabíamos, nosotros lo sabíamos. Y lo que sí que echamos de menos es más valentía. Esto se tiene que haber solucionado ya hace dos o tres meses. Convergència i Esquerra han expressat la necessitat de prendre una decisió. De que això ho hem de, de ser capaços de tirar endavant. Probablement la perfecció més gran de les perfeccions implicaria la repetició del procés. No en tinc cap mena de dubte. Que és cert que tots els portaveus érem conscients que el sistema tenia algun, algun, punt, algun punt flac. Jo crec que aquest és un punt de partida en el qual ens podem posar d'acord i podem generar un, un, un acord per per generar un nou, un nou procés. Segons Ballara, el síndic Ribó s'ha compromès a entrevistar-se amb totes les parts implicades i tots els grups municipals. El senyor síndic vindrà, parlarà amb tots, i a partir d'aquí intentarem trobar una solució que sigui el més consensuada possible, si pot ser amb la unanimitat de tots els grups polítics. La decisió es prendrà després d'aquestes trobades, ha conclòs Ballard.